Rememorando che a voi, all'istia della tarda alla biblioteca, realizzerà l'ora del ponte, a carico del gruppo di teatro del Timbo al Tambo. També us recordem que demà, dijous, a un quart de dues, es farà el creatiu a la plaça de l'Església i que diumenge, a un quart de dues, arribarà el patge real a la plaça de l'Església a recollir les cartes per Sa Majestat el Reis Mag d'Orient. L'Ajuntament us desitja a tots unes bones festes de Nadal i un bon any nou.